de l'huracà sobre els mapes, un poema dedicat al planeta Terra. Mireu-la de lluny, tan delicadament blava, la Terra. Acosteu-vos-hi una mica, ja en veureu els huracans, però encara com un joc només de núvols blancs que llisquen i que giren sobre la seva esfera. Atenseu-vos-hi un xic més. Començareu a veure continents sencers, però encara no cap pàtria. Grans cadenes de muntanyes, grans boscos, grans deserts, però encara no cap pàtria. Grans ciutats, valls amagades, cims concrets, però encara no cap pàtria. Haureu d'arribar a terra per sentir parlar de pàtries, de banderes, de fronteres, de llengües, de diners, d'injustícies, de morts, de poders i de batalles. Aquella gran esfera harmoniosa i blava s'haurà fragmentat ara en un polsim d'ambicions, empreses contra empreses, nacions contra nacions, i de fora no ho semblava. Ah, ésser humà, profunditat misteriosa, fosca i dolorosa, i generosa i il·luminada, estàs cridat a ser més que aquesta lluita sexparada, que aquesta sang vertiginosa, que aquesta rancúnia il·limitada, que patir una fam injusta i una mort desesperada. Sigues més, tota la terra, continents sencers, demanen la fi de l'espoli que tot ho degrada.